l'oratge amb Jordi Pallà. Jordi, bona nit de nou. Bona nit, Sílvia. Avui ha fet de nou ponent. Sí, i de nou han pujat les temperatures en zones de litoral. Ahir baixaven en les zones de litoral a l'entrada de vents d'origen marítim i avui han baixat a les zones de l'interior i han pujat a les zones de la costa. Hem tingut ponent i pas de núvols. Esperem alguna goteta a les comarques de l'interior. Al final no ha caigut ni una gota i haurem de començar a preocupar-nos perquè no tenim una situació de pluges a la vista, no hi ha canvis a la vista. I és més, hem deixat darrere un mes d'abril que ha sigut sec i molt càlid. De fet, si fem un ràpid repàs al que ha sigut el mes d'abril, comencem repassant les temperatures mitjanes. La mitjana al mes d'abril ve marcada per aquesta línia verda, està al voltant dels 13 graus i podem veure com en tot el registre històric el mes d'abril d'enguany ha sigut un mes molt càlid. Hem tingut 14 graus de temperatura mitjana, un grau per damunt del que seria habitual, no tan càlid com el de l'any passat, que tingueren vora 16 graus i mig, que va ser molt càlid, però en els últims anys trobem anys també molt càlids, com l'abril de l'any 2015, com l'abril d'enguany. Si fem una ullada a l'evolució d'aquestes temperatures mitjanes, comprovem que en la primera quinzena les temperatures fins i tot foren més baixes de la mitjana. Van coincidir més o menys amb els dies de Pasqua, mitja entrada de vents d'origen marítim, que deixava l'ambient ben fresquet, i a partir de mitjan mes, ja acaba el dia 12, 13, a partir d'aquest dia, les temperatures mitjanes tots els dies quedaven per damunt de la línia verda, de la mitjana habitual al mes d'abril. Per tant, un mes que ha sigut molt càlid, però també ha sigut molt sec. Si repassem els valors de la mitjana pel que fa a les precipitacions, la mitjana de precipitació està al voltant de 50 litres per metre quadrat. I enguany, en el mes d'abril, la mitjana de precipitacions a tota la Comunitat Valenciana ha estat al voltant de 7 litres per metre quadrat, un 85% menys del que habitualment plou al mes d'abril. Si veiem el mapa de distribució de precipitació, hi ha hagut zones marcades en taronja on apenas ha plogut entre 0 i 5 litres per metre quadrat, bona part de les comarques de litoral i les comarques més centrals del sud de València o del nord d'Alacant. En color, taronja claret, precipitacions entre 5 i 10 litres per metre quadrat i només en zones del nord i de l'interior trobem precipitacions que en alguns casos s'acostaven als 30 litres per metre quadrat. I si fem una avaluació de les precipitacions per a algunes poblacions, comprovem com per exemple a Villena, on apenes han caigut 3 litres per metre quadrat, habitualment al mes d'abril cauen 35. A la ciutat d'Alacant han caigut 13 litres, ha sigut de les zones on més ha plogut, però solen caure vora 30 litres. A Oliva apenas ha caigut un litre per metre quadrat, quan se repleguen habitualment vora 60 litres. A València apenas han caigut 4, solen caure 40. El mateix passa a Castelló, 3 litres, solen caure 40. A la zona de Fredes, on més ha plogut, han caigut 30 litres, prou clavar del que sol ploure al voltant de 77 litres per metre quadrat. I respecte a l'oratge de les últimes hores, veixem vent de ponent, que ens ha donat pas de núvols pràcticament des d'ahir per la nit. Veixem aquesta bonica imatge que es enviava Pepe Gandia des de la zona de Fontanars dels Alforins, aquesta bonica imatge nocturna, o esta altra, encara amb la lluna d'este matí, al Puig, imatge d'Alejandro Muñoz. La següent imatge ens porta a Fredes, amb el cel ben ennuvolat a primera hora del dia. Esta altra, a Cullera, la mar plana, com un espill. Alcoi, amb presència de núvols alts. I aquestes dues imatges que ens mostren el que podíem veure a primera hora del matí a Altea, per la veia d'Altea, i està desplada, en canvi, el cel quedava més tèrbol en presència d'algunes boirines. A les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovar com tenim el centre de baixes pressions prou important, prou marcat, situat a l'oest de les Illes Britàniques, i el front associat, no massa actiu, que ens ha creuat molt lentament al llarg de la nit, al llarg de la matinada, ja deixava el cel prou ennuvolat, començava a bufar el vent de ponent. Això sí, separa la massa d'aire molt càlida que teníem estos dies davant d'una massa d'aire no tan càlida, una miqueta més fresqueta, i per això avui hem notat aquesta baixada de temperatures. Les temperatures mínimes de la nit, no tan altes com la nit anterior, però encara molt elevades. Les temperatures més fresquetes al voltant de 12, 13, 14 graus en zones de l'interior sud de Castelló i interior nord de València. A bona part de la comunitat, temperatures entre els 15 graus d'Utiel, de Vilafranca, el 16 que ha tingut a Cofrents, a Morella, a Vinaròs, el 10 de Castelló. De neu ha sigut la temperatura mínima de la ciutat de València. En zones de litoral, de la Safor, 20 graus trobem a Gandia, 20 graus també a la Vila, o 20 graus a Torrevieja, entre les més altes. Si ampliem satèl·lit Meteosat en el canal visible, veurem com durant tot el dia hem tingut el pas d'aixòs núvols mitjans i alts, que es dirigien més bé des del sud-oest cap a nord-est, més compactes, està vesprada a les zones de més al nord i les zones de l'interior, s'han obert alguns clars a les comarques de més al sud. Això ha fet que les temperatures màximes quedaren més altes en zones de litoral que a les comarques de l'interior, on ja a última hora de la vesprada començaven a veure ullades de sol. Pel que fa a les màximes d'avui, unes temperatures màximes que a les comarques de l'interior han tingut tendència a baixar,
trobem valors fins i tot per davall dels 20 graus, ahí tenim aquests 19 graus que hem tingut de màxima de Muf, o 19 i mig que hem tingut a Fredes, la resta de comarques de l'interior, temperatures entre els 20, 22, 24 graus, i a les comarques del centre i del litoral, temperatures que, per exemple, a València ha pujat fins als 29 graus, 26 hem tingut a Castelló, 28 hem tingut a Alacant, i les temperatures més altes, al voltant de 30, 31 graus, en zones com Orihuela, Asp, Novelda o Elx. Si fem un repàs a l'evolució de les temperatures màximes a la ciutat de València, comprovarem com va ir. Partim d'una temperatura màxima de 23 graus per la nit, temperatures que anaven baixant lleugerament fins a tocar eixos 19 graus, més o menys a les 11 o les 12 de la nit, i després notem l'entrada de vents de ponent. Han començat a bufar al voltant de les 2 de la matinada. A partir d'aquest moment les temperatures han pujat i, per exemple, a les 4 del matí teníem 24 graus de temperatura. Després, durant el dia, ha anat posant-se aquest vent de ponent, ha mantingut les temperatures elevades que han arribat fins als 29 graus. Fins així, el repàs a les temperatures, anem a veure ara el nostre recorregut que fem gràcies a les nostres finestres. La primera ens porta a la ciutat de València, al cor de la ciutat de València, on la temperatura mínima ha sigut de 19 graus i la màxima ha arribat fins als 28 graus, sempre amb presència de núvols alts que han deixat el cel una miqueta entrenyinat. De València es dirigim cap a Xàbia. Hi podem veure la mar prou tranquil·la, presència d'alguns núvols alts al cel, 19 graus de mínima, 26 graus de temperatura màxima. Els companys de Comarcal Televisió ens enviaven esta vesprada imatges des d'Ontinyent, on la temperatura màxima ha pujat fins als 26 graus, també el cel amb teranyina de núvols alts, i acabem el nostre recorregut a la Nucia. Els companys d'Info TV ens enviaven aquestes imatges, es veu la mar tranquil·la, el perfil de la població d'Altea, i també amb presència d'alguns núvols alts i també alguna boina que s'ha format este matí a la badia d'Altea. Si ens centrem ja en la previsió, tenim pocs canvis a la vista. Un centre de baixes pressions situat a la zona de l'Atlàntic, que no podrà avançar molt perquè tenim altres pressions no massa importants, però aquesta centrada just damunt la península ibèrica fa que els fronts de núvols, les borrasques, tinguin tendència a desplaçar-se cap a la zona del nord del continent europeu. I les temperatures tendiran a baixar perquè el vent anirà a entrar d'origen marítim i no deixarà de bufar el vent de ponent, per tant, baixaran les temperatures, però no baixaran gran cosa. Estem al mes de maig, hi ha molta insolació, les temperatures pugen i tot i que les temperatures podran baixar a les zones de litoral demà, sembla que recuperen de cara al cap de setmana. Ara comentem a continuació. Demà, a la península ibèrica, un dia marcat pel sol, apenes alternança de núvols i clars, pràcticament a tot el nord de la península, amb algunes precipitacions de caràcter dèbil. Les temperatures encara fresquetes, 10 graus de temperatura màxima a la Corunya, 19 a Bilbao, 23, una miqueta més alta allà a Madrid, i al litoral mediterrani baixaran lleugerament. Ho hem tingut 29 graus a València, demà esperem que quedi al voltant de 24 o 25 graus. Esta pròxima nit, a la Comunitat Valenciana, esperem que ja comencin a baixar les temperatures. Encara bufarà el vent de mestral quan acaba de passar el front. Això contribuirà que no baixin tant les temperatures, però l'ambient es notarà ben fresquet, encara amb alguns núvols en les zones del litoral i en les comarques de la meitat sud. De cara a demà dimecres, el dia començarà més fresquet, encara amb vents de mestral o de ponent en començar la jornada, encara amb alguns núvols residuals d'aquest front que ens ha creuat avui, temperatures més baixes de matí, però temperatures més baixes també de vesprada, perquè tot pareix indicar que el vent girarà a gregal, a llevant o a xaloc, i especialment en les zones de litoral, on fins i tot podria aparèixer alguns núvols baixos a última hora del dia, l'ambient quedarà més fresc, temperatures sense massa canvis a les comarques del centre i de l'interior. De cara a següents dies, hi ha molta gent ja que ens pregunta què passarà el cap de setmana. Arriben les comunions, tenim una companya així que tots els dies es pregunta quin horatge farà de cara a les comunions. Pot estar tranquil·la perquè s'espera que dijous tinguem presència de núvols baixos en zones de litoral, les temperatures sense massa canvis, i a partir de divendres pujaran les temperatures. Divendres tornarà el vent de ponent, farà pujar les temperatures a les comarques de litoral, no massa fort, amb presència de núvols més compactes a les comarques de l'interior. Repetim, ja de cara al cap de setmana, de cara a eixes comunions, horatge estable, assolellat, presència d'alguns núvols en la costa a primera i última hora del dia, però temperatures pujant, especialment a les comarques del centre i de l'interior. I per acabar avui, veurem imatges que ens han arribat de Cullera, de gent disfrutant d'este timelapse. Chris Kelly, but all her looks were too sad. So I tried a little Freddy. I've got an answer to my. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado Lorache.
Bé, Sílvia, és tot. Tornem demà. Gràcies, Jordi. Fins demà. Fins demà. Bona nit. Así terminamos Noticias Comunidad Valenciana. Como siempre, mañana les esperamos a la misma hora. Gracias por estar ahí. Buenas noches. Buena nit.